Falten 10 segons. Autostar. També el conec. Després de la sortida de la tercera corguda, el més ràpid és el 7 únic de Bellouet, seguit a la corda dels 2 virat verd. Quan comença el primer revolt, cap i corda per el 7 únic de Bellouet, en segona posició, s'ha col·locat el 5 Utastar, la tercera posició és pel 2 virat verd, que va seguit completament a l'exterior per el 8 Turabela. Ha estat distanciat el 5 Utastarema, que deixa en solitari davant en el 7 únic de Bellouet. En segona posició es col·loca avançant per l'exterior el 8 Turabela, darrere ells queda el 3 Saxi a la bou, més enrere el 2 virat verd i el 4 Valent d'Estopbo. A tot de campanes, 7 únic de Bellouet ha trotat 1 minut de 7 segons i 8 dècimes. Ja dins els darrers 1.000 metres, domina 7 únic de Bellouet, acompanyat per el 8 Turabela, quan ve de ser distanciat, el 3 Saxi a la bu, que deixa la tercera posició en el 4 Valent d'Estopbo. Més enrere han quedat els 2 virat verd i su Vistanema. Ha estat distanciat el 10 Togeniachil GM. A poc més de 500 metres per la línia de meta, ha cedit el 8 Turabela, deixant davant en el 7 únic de Bellouet i en el 4 Valent d'Estopbo, que trota en 1 minut de 7 segons i 8 dècimes a 500 metres per la línia de meta. I s'han destacat del grup, que han catxat el 8 Turabela, darrere ells ve avançant el 9 Tot i dir molt més, cinquena posició ha quedat el 2 virat verd. Enfilant-se darrere recta, destacat davant el 7 únic de Bellouet, seguit a l'exterior dels 4 Valent d'Estopbo, darrere ells ve avançant el 9 Tot i dir molt més. En els darrers 100 metres, l'avantatge és pel 7 únic de Bellouet, seguit dels 4 Valent d'Estopbo, a meta s'imposa el 7 únic de Bellouet, segon els 4 Valent d'Estopbo, tercera posició per els 2 virat verd. Ha estat distanciat el 8 Turabela.